l'Agustí Forner, que estava incomunicat, que no podia o que s'havia hagut de quedar a dormir fins i tot a Prades. No sabem si ho té diferent. Agustí, on dormiràs aquesta nit? Si no és indiscreció preguntar això, perdona, No, repetirem. Ens va agradar tant que repetirem. I és que realment les coses han millorat bastant, però la carretera realment està molt perillosa i no és gens aconsellable utilitzar-la avui i demà, qui la vulgui utilitzar, perquè segurament demà ja passaran les màquines, que vagi amb molt de compte, perquè realment aquí ho veieu. Aquesta és la quantitat de neu que encara queda a Prades, autèntiques muntanyes. I el que passarà, tu ja ho deies, Tomàs, és que a partir d'ara baixarà molt la temperatura. Aquí mateix, a la plaça Major, estem a menys 4 graus. La part de dalt és encara neu tova, aquí ho podeu veure, però a mesura que es compacta, aquí és neu molt dura, i això, per exemple, ja és neu molt dura, i aquesta nit segur que es gelarà. Demà les coses estaran complicades encara pel que fa a la mobilitat viària. Vosaltres heu tingut aquí diversos problemes, no?, durant el dia d'avui. Vaja, això ha estat... Dic que heu tingut diversos problemes durant el dia d'avui, sobretot pel tema de la circulació i d'això de la falta de comunicacions amb l'exterior, no seria la idea? Sí, bueno, i aquí encara, a Prades encara ho han tingut prou bé, perquè estàvem incomunicats, la gent estava realment preocupada, perquè si hi hagués hagut qualsevol emergència era impossible sortir d'aquí com no fos per l'aire, i estava també preocupada per la possibilitat que marxés el llum. Per la tarda ha marxat un parell de vegades, i passar aquesta nit sense llum, és a dir, sense calefacció, podia ser molt dur. A altres indrets del Camp de Tarragona i també de les Terres de l'Ebre, això els hi ha passat. Al Priorat parlaven al voltant d'una dotzena de pobles que s'han quedat sense llum i bastants centenars d'abonats que no en tenien. S'han anat recuperant alguns, però encara queden bastants indrets on no hi ha llum i molts indrets també on és molt difícil, molt perillós o directament no es pot circular. Fins i tot el servei ferroviari s'ha vist afectat i a Marçà, per exemple, a l'estació de Marçà s'ha quedat un tren amb 33 persones que han hagut de rescatar els bombers, els han tret, els han rescatat, els han portat al restaurant i al final la història ha acabat bé. Doncs mira, tenim aquesta història que ens